en un acte que per nosaltres és segurament un dels que més ens estimem, no? a la nostra secta, a la nostra facultat, no? Que és aquest que hem anomenat, que queda molt xulo, no? Ciències excel·lents, perquè surten dues paraules que ens agraden molt. La primera és ciència. Nosaltres som la facultat de ciències, fem ciències, no? A la nostra... Començarem amb el premi a alumne destacat de la titulació de Matemàtiques després d'haver completat 180 crèdits i lliurarà acompanyant amb el representant d'Elilat el coordinador adjunt de la titulació de Matemàtiques, Joaquim Martín Pedret, d'acord? I ara ja ens falta el nom de l'estudiant, que és l'Àlex Martín Agüera. Enhorabona. Bé, doncs no cal que segui perquè té molts premis a repartir. En aquest cas,